tenía Mises y Matches del espectáculo Ficción, que desde Air Mateixa, desde Dimecres, después de Air, está interpretándose en las aulas del Teatro Micalet. Nosotros seguimos mis propuestas, porque ya saben que así siempre estén dispuestos a ofrecerles opciones de OSI, para los caps de semana, para entre semana, para un divendres, para cualquier día. Y es que cualquier día es bo para acudir a Bioparc, ya saben que es un parque que tenemos así al centro de Valencia, es un cor que tenemos así de la natura en medio de la ciudad y que cree que cada vegada son más las personas de, tan de fuera con de dins de la nuestra comunidad que el coneixen y que saben que es una buena opción. Y de hecho, quien se puede parar muchísimo es Pepa Crespo, que es la seva directora de comunicación, porque cree que últimamente, y desde este estivo, hemos tingut unes molt bones dades de también de aument de turismo, ¿no? Y de gente que acudit este estivo al parque, ¿no? Sí, efectivamente, hemos tingut un estiu, la verdad es que molt bo, estem en ese sentit pues molt orgullosos, ¿no?, de la resposta, perquè està dient un poc lo que estaves comentant ara, ¿no?, que la gent està donant-se compte del valor que té un parc com Bioparc, ¿no?, que a més és sorprèn molt a tots els visitants, sobretot els estrangers. Jo n'hi ha una cosa, jo crec que molt important, i a més cal que tots els valencians això ho tinguen molt clar, i és que s'ha situat en portals com TripAdvisor, s'ha situat en el top 10 de parcs d'animals a nivell de tot el món. Ja podem dir que Bioparc està dins del top 10 dels parcs dedicats al món de la zoologia i al món dels animals. Dins d'aixòs 10 millors parcs del món, és el tema Bioparc, el tema València. Exactament, sempre ho estàvem dient perquè nosaltres ho diem, però ara ja ens ho han confirmat. Exactament, i això és un valor que està així al costat de casa i és realment molt important. Per una banda, s'ha convertit en un referent de cara al turisme. El turisme internacional durant aquest estiu, l'època de l'estiu és la més important, però estan venint realment tot l'any. Estem tenint un 47% de turistes estrangers que estan visitant Bioparc. Tots els dies estem parlant de francesos, d'italians, molts italians, russos, que cada vegada venen més a la ciutat, i també, per supost, anglesos, alemanys, holandesos, etcètera, no? Però un interès que està creixent moltíssim. Estem parlant que només tenim 6 anys oberts Bioparc, i durant aquest temps la recomanació, el que sempre diem de la boca a orella, és un increment impressionant el que estem tenint. I després també a nivell de tota Espanya, durant tot aquest estiu, gent de Madrid, de Barcelona, de tot el que són les províncies al voltant, i per supost una data que a mi m'ha agradat, personalment jo penso que això ha estat molt bé, és que hem incrementat molt el turisme en estiu, per això parlem de turisme, que és el moment quan tens vacances, de la província de València. És a dir, molta gent ara, quan ha tingut les vacances, ha aprofitat per vindre a conèixer Bioparc. Això, com t'he dit al principi, és una cosa que ens dona molt d'orgull. No, i també perquè, bueno, penso que moltes vegades el primer pas és que la gent, diguem, d'ací, de la província de València, sapiguem i valorem el que tenim, i d'aquesta manera segurament quan vinguin des de fora pues si pregunten, ¿no? Cuando un turista ve y va, no sé, a una oficina de turismo, ¿no?, pregunta a qué llocs acudir, igual que se le puede enviar a la catedral, se le puede enviar a Bioparc, obviamente. Ahora Bioparc está dins totalmente de lo que es el circuit de los elementos más importantes de la ciudad, como lo estem veient tots els dies, ¿no? Y yo creo que eso es molt, un referent per a tots, pero también important per a la ciudad. Es a dir, por ejemplo, ahora necesites más de un día per a veure totes les coses que hi ha que oferir en València, no? Això representa, per exemple, que la gent tinga que estar més dies en hotel o tinga que estar més vegades, o sigui, incrementa el consum dels turistes, que tots sabem que necessitem en aquest sentit, no? I després també la part d'ací. Sempre estem fent un esforç especial en Bioparc per a donar les màximes facilitats perquè la gent que tenim més prop pugui vindre. Ara, per exemple, Escapa-te, no? Exactament, en el mes de setembre, efectivament. És que, a més, el mes de setembre és ideal, l'horatge que tenim, bueno, en València, ara mateixa tenim bon horatge tot l'any, és cert, no? Però el mes de setembre és extraordinàriament bo, no? Perquè no tens a lo millor la calor de l'agost i és més agradable, no? Aleshores, el mes de setembre de l'horatge és perfecte. I després jo crec que a tots ens agrada un poquet això d'allargar les vacances, no? Sí, sí, de dissimular, no? Com que pareix que encara estem... Exacte, tornar a tots, a tornar al treball, els xiquets a l'escola, això se
fa tot una muntanya, no? Pues per això l'anomenem escàpate, que és escapa de tornar a la rutina i aprofita, que a més són tots els caps de setmana, ara mateix, durant el mes de setembre, i fins al 12 d'octubre, tots els caps de setmana, només el cap de setmana, totes les entrades estan a 14 euros. Adults, xiquets, és un preu molt econòmic. Molt. Però el Biopar també ajuda en la costera de setembre, no? Ficant uns preus també molt econòmics. Es tracta d'això, ho acabes de dir, el mes de setembre és de cara a l'economia familiar, és un mes molt dur. Per una banda estàs arrastrant les despeses, diguem, de les vacances, que sempre tots gastem un poc més, no? I després està els xiquets, tots els uniformes, els llibres... És cert que l'economia del mes de setembre és, en aquest sentit, més complicada per a les famílies, i això també s'ha portat a llançar esta promoció. A més, per exemple, de cara a això, perquè ens passa que molta gent, quan ve a Bioparc, s'interessa, és la primera vegada que ve i diu, això no m'ho esperava, realment m'agrada molt, i tenen interès en traure's el passe de tot l'any. Saps que l'anomenem el passe verde. En ve de Bioparc, en això em vull ser, que ens perdonen els lingüistes. Sí, però ha sigut una llicència, diguem, publicitària de Bioparc. I molta gent, com te dia, té interès en traure's el passe verde. Doncs ara també en setembre el que hem fet és totes les persones que vinguin el cap de setmana, els donem un vale que després poden utilitzar-lo fins a final d'any, i aquests 14 euros que han utilitzat en l'entrada del cap de setmana se descomptaria per a treure el passe verde. És a dir, una facilitat més per a qui ve ara un cap de setmana, li agrada molt, però el gasto ara de treure's el passe verde, encara que és molt econòmic, estem parlant des de 25 euros fins a 50 per a tot l'any, o sigui, realment els preus són molt econòmics, però ho allarguem un poquet per a aquestes persones que ens havien un poc demanat en aquest sentit que ho allargarem, doncs també ho hem escoltat i ho hem ficat en marxa. Molt bé, 6 anys que me dius tu que porteu en marxa i 6 anys de no parar, perquè sé que Bioparc és un parc que d'alguna manera és molt transversal en el sentit que s'encarregueu de moltíssimes coses i intenteu estar presents en moltes temàtiques, ja sigui a nivell, per exemple, educacional, feu moltes activitats amb els xiquets, així també sempre ho comentem, i que és una bona ferramenta a nivell educatiu per a que els xiquets puguen anar i aprendre ja no solament del món zoològic, sinó molts valors que van inherents a això, o dic educacional com dic esportiu, perquè pròximament també tenim la segona edició de la Canrera, que a més té unes finalitats solidàries. Vull dir que sempre s'esteu preocupant un poc de tots els sectors de la societat. Efectivament, Bioparc vol ser també una plataforma de reunió de les famílies. El que estaves dient és, per a mi és molt important, o sigui, els xiquets, l'educació, el principal objectiu nostre és conscienciar a tots de la necessitat de conservar el medi ambient, i això per una part molt gran passa per els xiquets. Tenim un departament educatiu que treballa molt dur, això t'ho dic perquè estic a més molt a prop en el meu despatx, treballen molt dur per donar uns tallers i un contingut de moltíssima qualitat a tots els grups escolars que venen, que a més estan durant tot l'any, per el que diem de l'horatge, així facilita, és com una gran aula per als professors que venen, i a més se'ls dona les facilitats, està tot fet en un dossier especial per a tots els professors en funció de l'assignatura que vulguin treballar, continguts específics, no? Fiquem a més de manera gratuïta en Bioparc un guia, que és un biòleg, a tots els grups escolars. O sigui, per a nosaltres això és lo més important. Lo més important són els xiquets i que tinguin aquesta part d'educació i de conscienciació. I a més és molt bonic perquè després quan tornen els seus pares, tu escoltes per el parc com són ells. Ells se ho expliquen. Exacte, a mi això m'agrada moltíssim. Són ells els que estan fent de guia als pares de totes les coses que han de presentar a l'escola, no? Per exemple, també a tots els xiquets que venen en la seva escola es donem l'oportunitat, se'ls dona també un vale, per a que vinguin els seus pares i ells no tenen que pagar, ells ja entren gratis, no? Perquè ens agrada que facin això, que ells siguin els que fan de guia als pares. Saps, per exemple, en coses com el que és el reciclatge, són els xiquets els que han motivat que en quasi totes les cases ara ja tots reciclem, no? Pues, i si pas, hi ha que donar-lo. O després, per exemple, el que estaves dient de la Canrera. Sí. És un tema... Que ho diem perquè la tenim ja el 5 d'octubre. Exactament. Perquè és el Dia Mundial de l'Animal. Mm. El 5 d'octubre és el Dia Mundial de l'Animal. I tenim imatges de l'edició anterior, de l'edició passada.
pasada y pueden decir que, bueno, la inscripción es fins al 1 de octubre, creo, ¿no? Pueden inscribirse. Sí, exactamente. Y ya, dos modalidades, ¿no? La, digamos... La de adulto. Adult, que es un adulto en el seu gos. El hombre, exactamente. Bueno, la persona, home, dona, el adulto en el seu gos. Y después es chiquets, porque, bueno, como estás viendo en las imágenes, es ser que el año pasado va a ser... molt festiu, molt permete, molt de bon rollo, sí. En tota la gent, no? Lo que volíem és, en el cas de la carrera, és un símbol, no? És el Dia Mundial de l'Animal. En Bioparc sempre estem treballant de conscienciar de el perill en el qual estan els animals, etc., no? I és utilitzar la canrera, el gos, que és el més pròxim, no? Diguem, que tenim en casa, pues utilitzar aquest símbol per a cridar l'atenció sobre la situació dels animals. Passa per ser un dia festiu, com estàs veient, venen les famílies, els xiquets, i a més en el seu gos, no? Que és una cosa, és un home de la família, no? I a més allí després, pues bueno, fem una festa, n'hi haurà una entrega de premis, que per ser també d'ací de la casa, és el concurs de fotografia que han fet mis queridos animals en Levante, en la web i tot això, que ha estat tota la gent votant, pues entregaran els premis i seria el dia 5 d'octubre en Bioparc. Més activitats que tenim previstes. Al final, un gran dia de festa, el dia de l'animal, no? En la carrera com a event més important, no? I bueno, que esperem que vinga moltíssima gent. A més, el recorregut són només 3 quilòmetres, és a dir, això no és excusa, això li volem dir a totes les persones. Ah, és que jo no aguantaré. No, sí que aguantaràs. 3 quilòmetres els aguanta totes les persones. Una cosa més, és benèfic, això és important. Estaves dient que n'hi ha que inscriure, són 5 euros els adults, 4 euros els xiquets, a més s'emportaran una camiseta molt bonica i, bueno, com te dic, una festa, tot simbòlic i tot per a que s'ho passem molt bé. Molt bé. Pues, Pepa, moltíssimes gràcies, perquè són sempre moltes les activitats que teniu en marxa, però ara, sobretot, recordem aquesta campanya, aquest Escapa-te, que com ens deia la nostra amiga Pepa, fins al 12 d'octubre, tots els caps de setmana, poden entrar a Bioparc per 14 euros, que crec que és una molt bona oportunitat per aprofitar-la ara mateixa i, com dia, Pepa, que encara fa bon horatge i que necessitem més d'un dia per a veure Bioparc, així que aprofitem aquesta campanya per a acudir a aquest parc que tenim així al centre de València i que ja està en els top 10 de los parques del món. Moltíssimes gràcies. Ara sí. Moltes gràcies, com sempre. Moltes gràcies, Pepa, i seguirem vamos, sempre totes les vostres activitats per a comentar-les així des dels nostres programes. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres anem a continuar. Ens queda ja poc de programa, però encara ens queda parlar de cinema, de les festes dels pobles i de moltes coses que encara podem fer en la nostra ciutat.